Hola, jo sóc Joni, som al Caprone i som una petita formatgeria alcoiana i artesana que ens dediquem a fer només formatges de cabra. Els nostres productes són des de producte tendre fins a producte curat i de llet crua. Nosaltres treballem bàsicament en ramats ecològics perquè entenem que és la terra el que n'hi ha que cuidar i entenem que són les cabres el que tenen que estar en la muntanya. Nosaltres fem una varietat àmplia de formatges perquè m'avorrisc i m'apeteix fer uns altres. El que sí que és de veres és que no fem molta quantitat de ningú. Tenim una quantitat molt limitada i treballem normalment en xarxes de consum ecològiques, en mercats de proximitat, però ara també tenim un punt de venda físic que és agroalcoiacontat.com.